Ui, comencem? Sí o no? Molt bé. Has de començar, si tu Bona tarda, dinasenques i dinasencs. Feu lloc, feu rotllana i pareu l'orella. Benvinguts a la parada més seca del poble, on la festa s'apaga i la cendra s'hi estavella. La Quaresma avança seriosa i tossuda, ens pren un pas i ens fa caminar dret. I avui, sense riure i sense ajuda, toca tallar un peu i quedarà fet. Com esteu? Sí, com ha anat aquesta setmana? Bastant. Bé? Bastant què? Heu pogut complir la consigna? Sí. Algú me la pot recordar? Què tocava fer aquesta setmana? Tens un? Molt bé. Però com ha anat aquesta setmana? Si recordem, aquesta setmana es tractava de fer una mica menys de soroll, però així podíem escoltar els nostres amics, escoltar els pares, escoltar tothom que ens volgués parlar i nosaltres podem mesurar una miqueta més tot el soroll que fem tot el dia. Com ha anat? I ara l'opinió important. Com ha anat? Bé. Bé? Contarem que bé. A les Quaresma direm que bé, ha anat molt bé. D'acord? Doncs ja ens acostem a la recta final. Aquest dilluns ja comença la Pasqua i s'acaba la Quaresma. Així que és ja l'última consigna. Quantes cames queden? Una. Una? I quina tocarà tallar? L'espardenya. Quina és aquesta? L'espardenya. L'espardenya, molt bé. Anem a fer un repàs de les que tenim. Sí, toca l'espardenya. Quines hem tallat fins ara? La sabata de taló, Molt bé, la de balladora, molt bé. la de la xancleta, Qui les està responent totes? Que veig. Ah, molt bé. Sí, la sabatilla. la de l'estat, l'esclop, la sabata de ballador. Bueno, un fort aplaudiment. La Quaresma. Queda poc, però encara estem en Quaresma. D'acord. Doncs, ara hem de preparar una cosa molt important, i és que avui hi ha un petit canvi. Què em sabríeu dir quin és el canvi d'avui? A part de la ubicació. Anem a llegir la lletra de la cançó. Molt bé. I? No, perquè avui, com que és l'últim dia, exacte, la Pasqua ja és aquí. Anem a fer una cosa. Anem a escalfar abans de posar-nos a cantar seriosament. Vull que feu com la setmana passada, una F ben forta. Una mica més forta i ara tothom. Molt bé. Ara fem fu, fu, fu. Fu, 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 fu. Bé, una altra F ben forta. I ara una mica més ràpid i hem de participar tots. És l'última setmana. Fu, fu, fu. Molt bé, molt bé. Ara sí que podem cantar. Anem a preparar aquesta nova cançó amb aquest petit canvi de la lletra. 1, 2, 1, 2, 3 i... Cada divendres fem camí, un peu cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. Una altra vegada, així ho tindrem ben après per quan toqui el ritual del tall. Aviam. Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí, un peu cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. Molt bé, sembla que vingueu estudiants de casa. Necessitaré ara un voluntari, una voluntària, algú que no hagi sortit. Sé que aquí teníeu moltes ganes de sortir. Vinga, va. Vine cap aquí. Com et dius? Cala. Molt bé. Quin programa hi toca aquesta setmana? Molt fàcil, sí. Aviam. Vine cap aquí, ensenya-la a tothom. I ara, a veure si podem fer-nos. Si no t'ajudaré, és complicat, aquests números que ens posa la Quaresma. Vols que t'ajudi? Sí? Aviam si me'n surto jo també. No perdem l'escalfament de la veu i fem unes Fs? Això ja ho tenim.
com que és l'últim pergamí, ens ha posat un últim repte pel camí. Aviam, justament aquesta setmana que duc ungles, sort que les he preparades. Mireu, tenim, vols acabar d'obrir-lo? Ara sí que et sentit que va d'aquí. I molt bé, fantàstic. Fantàstic, molt bé. L'últim pergamí, què ens dirà la vella Quaresma? Clar, en aquest cas, la cama que toca tallar ja la sabem, oi? Què era? Me la recordeu, sisplau? Molt bé. Li traiem l'espardenya, efectivament, de plaça. Li traiem l'espardenya de plaça, de festa al carrer i tradició, la que fa que el poble s'hi abraça quan hi ha ball, cultura i cançó. Així que anem a tallar l'espardenya. Que m'ajudaràs? Sí? Bé, amb molt de compte no tallis, Agafa't per aquí. Molt bé, hem de tallar. I abans, ara sí, haurem de llegir les paraules. Les sabeu? Avui les hem de fer tots. Sí? Sabeu quines em refereixo? Ho provem, i si no ho tornarem a fer, que avui ho hem de parlar tots. El ritual de la tallada. Per ordre de la vella Quaresma, avui el poble es despulla d'aquest pas i ara, poble, què toca? Molt bé. Doncs, un peu que cau... No torna mai. Molt bé, no ha calgut repetir-ho. Endavant. Prepareu la cançó, estigueu a punt. I ara el cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. I ara tots. Vella Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. Aviam, una altra vegada. Quaresma, peu avall, cada divendres fem camí. Un peu cau no torna mai, la Pasqua ja és aquí. Molt bé, aviam, agafa el trofeu. Ensenya-la a tothom. Molt bé, les tenim totes aquí ja. Molt bé, un fort aplaudiment per la Carla. Tampoc fem gaire de soroll, que a vegades jo també em vinc cap amunt. Bé, anem a llegir què ens diu la vella Quaresma per aquesta setmana, bueno, aquesta setmana fins dilluns, que arribi la Pasqua. Aviam. Aquí. Per la vella, tornarem a començar, però la vella d'ulls de cendra ens diu: això fa massa soroll, que l'espardenya porta la festa i jo vull dejuni dins el moll. La consigna d'aquesta setmana fins dilluns és: la festa es guarda per tornar amb més força. Què vol dir això? Algú en sabria dir? Bueno, doncs que la festa la guardarem. Què vol dir? És la recta final ja de la Quaresma. Estem a les portes de la Pasqua. Llavors, aquests 4 últims dies que ens queden els hem d'aprofitar per la gran jornada de reflexió. Què vol dir la gran jornada de reflexió? És a dir, recordarem la resta de consignes que ens ha donat, ser constants, treballar una mica cada dia, no fer tant soroll com n'acostumem a fer, i reflexionar-ho tot en aquests últims dies abans d'anar a la Pasqua. Llavors, quan arribi la Pasqua, tot el que hem après ho hem d'aplicar la resta de l'any, no? Oi que ho aplicarem la resta de l'any? Sí o no? Aviam, que és l'última recta final. Llavors, amb aquesta consigna acabem ja li hem tallat totes les cames a la vella Quaresma i la Pasqua ens donarà la benvinguda aquest mateix dilluns. Així que moltes gràcies a tothom i ens veiem l'any que ve per tornar-hi. Moltes gràcies i un plaer.